Si s'arriba a aprovar la llei del sòl que proposa el govern, no tindrà en compte les àrees de reconversió territorial. Les ART directes han estat un dels punts que més polèmica ha arrossegat per tancar el text. Moltes estan sota investigació per presumptes delictes d'especulació urbanística. El govern en fixarà els límits i les regles, però deixa l'ordenació en mans dels plans territorials dels consells insulars. El conseller de Territori, Gabriel Vicens, afirma que l'avantprojecte de llei aprovat avui és fruit de 2 anys de feina en un procés de pluralitat política i social. L'executiu en destaca 3 aspectes. Posa a l'abast dels ciutadans el coneixement de la planificació urbanística. Defineix el concepte de sòl urbà per prevenir que un terreny rebi aquesta qualificació sense haver estat prèviament urbanitzable i modera els impactes de les construccions en sòl rústic. Vicens ha assegurat que el govern està disposat a negociar. Diguem, de la feina parlamentària del govern. Alguna cosa més? Doncs moltes gràcies. I tot, jo crec que tot s'ha de debatre i tot s'ha de, diguem, estar obert a possibles esmenes i a possibles aportacions. Però crec que ja dic que això és una està en funció de la, diguem, de la feina parlamentària i no ja del govern. L'avantprojecte que ha aprovat el Consell de Govern no regula directament les polèmiques àrees de reconversió territorial, però sí legisla de manera clara sobre una altra qüestió que ha estat motiu d'investigació judicial, els anomenats falsos urbans. Això vol dir construir en sòl rústic amb l'excusa que hi ha serveis instal·lats, com aigua o llum, o que el terreny és bordejat per una carretera. Fets com aquests ja han estat condemnats dins el marc del cas Andratx, i ara estaran estrictament regulats pel nou text. De fet, les sancions per infracció urbanística es fan més dures i s'amplia el nombre de persones responsables de les infraccions. A més dels promotors, també hauran de respondre davant la justícia els directors tècnics de les obres i els notaris i registradors de la propietat, entre d'altres. D'altra banda, s'ha de reservar com a mínim un 30% del sòl urbanitzable o urbà no consolidat habitatges de protecció oficial. El percentatge el marquen els nous POUM, Plans d'Ordenació Urbanística Municipal. Per damunt d'aquesta eina dels ajuntaments hi haurà els plans territorials de cada illa i la llei més important serà les directrius d'ordenació territorial que varen ser aprovades fa una dècada. L'ordenació del territori continua enfrontant les forces polítiques de les illes. En un moment de complicades majories parlamentàries, la Cambra Balear haurà donat entrada, en pocs dies de diferència, 2 propostes que poden dificultar la posada en marxa de la llei del sòl. 2 anys després que s'iniciés la tramitació de la llei del sòl, el Consell de Govern ha donat llum verda a l'avantprojecte. El text s'ha presentat 2 dies després que Unió Mallorquina, ara l'oposició, donés a conèixer al Parlament una proposició de llei que recull el seu esborrany de llei del sòl. Mentre formava part del pacte, no el va poder tancar per discrepàncies amb el bloc. La norma que ha de regular l'ordenació del territori a les illes continua regint-se per una llei de 1976. Balears és l'única comunitat sense una llei del sòl. El Partit Popular ja ha dit que votarà a favor que es tramiti la proposició dels nacionalistes. I és que UEMA troba que el govern va remolc d'ells. En el moment en què nosaltres vàrem ser destituïts de les institucions, aquesta llei estava en fase embrionària. Per això és que no és cert que la llei del sòl que ha presentat Unió Mallorquina aquesta setmana sigui oportunista i sigui un projecte que ja estava fet en el pacte, sinó tot el contrari. El que és sospitós i sorprenent és que una setmana o 3 dies després de que se presenti per part d'Unió Mallorquina un projecte de llei del sòl, el govern d'avui, en el Consell de Govern, aprovi una llei del sòl. Podia aprovar la setmana passada, o fa uns 6 mesos, fa un any o fa 2. El que seria molt poc seriós és que s'hagués estat fent feina durant més de 2 anys, se tingués el resultat final i no se presentés. I respecte a això que està insinuant el Partit Popular, miri, ja li diré una cosa molt clara. El projecte de llei està a sorda del dia d'aquest Consell de Govern fixat des de dilluns. La llei del sòl ha de fixar les regles i obligacions dels ciutadans i les institucions per posar límits al creixement urbanístic.